Els vehicles que es condueixen sols o de forma semiautomàtica cada cop són més a prop. Segons una estimació de l'empresa Nissan, l'any 2020 els podrem veure en el mercat domèstic i pel 2040 un 75% dels vehicles de transport de mercaderies per carretera seran sense conductor. Pels usuaris domèstics, aquests cotxes milloraran la seguretat a les carreteres i disminuiran el consum al fer una conducció més acurada. D'altra banda, des del punt de vista comercial, s'obre la possibilitat de crear flotes de taxis sense conductor o de vehicles de transport de mercaderies. Caldrà veure com es resolen problemes com ara les mesures de seguretat en el software que dirigeix els vehicles, per tal d'evitar que algú en pugui prendre el control a distància. També s'haurà de legislar sobre qui recau la responsabilitat en cas d'accident, si sobre el propietari del vehicle o el fabricant, o tenir en compte les pèrdues de llocs de treball que ocasionarà la seva implantació.